on vas, tio? No sé, però és com si anessin cap al sud. Ja. No, és que és exactament això. Sembla que ja anem amb la direcció que toca. I tu què? Ja saps què faràs? Ostres, tio, de veritat, no sé com collons he accedit a fer això, tio. Més o menys. Vale, pues què collons vols fer? ¿Qué va a hacer la poli? Es que son gilipollas, no va a servir de nada. Puta mare, estem salvades. A mí que me sale... ¿Qué pasa? Mirad, que son ellos, joder. I tu? Què? I en sèrio, de què em sona això? Tu no ho saps? Joder, tampoc ha de ser tan difícil tornar... Mai has tingut la sensació que ho diuen com per intentar-se convèncer ells mateixos? Sona raro, no? Com si busquessin una excusa per arribar fins al final. Mierda, vamos ahora.